Espurnes d'arxiu. Els Olímpics de 1924. Josep Samitier. Futbolista i entrenador barceloní. Pep Samitier, 1902-1972, va ser un dels esportistes més populars dels anys 20. Va jugar com a davanter centre i migcampista al Futbol Club Barcelona entre 1919 i 1932. A partir de la temporada 1923-1924, va jugar de davanter centre i va ser reconegut com el millor d'Europa. Gràcies al seu lideratge, se'l considera un dels futbolistes més emblemàtics en la història del Barça. Va jugar 454 partits i va marcar 333 gols. És el tercer màxim golejador del Barça, per darrere d'Alcántara i Messi. Va conquerir la primera edició de la Lliga, 1928-1929, i va aixecar 5 copes entre 1920 i 1928. Amb la selecció espanyola, va arribar a París amb el prestigi de la plata aconseguida als jocs anteriors. A la ronda prèvia, va disputar un partit eliminatori contra Itàlia, que tot i dominar, va perdre a l'últim quart d'hora. Després de la temporada 1931-1932, el Barça no el va renovar i va fitxar pel Real Madrid. El 1936 va iniciar la seva carrera com a entrenador a l'Atlètic de Madrid i durant l'exili a França va jugar amb el Niça. Va entrenar al Barça entre 1944 i 1947 i des de 1962 va ser assessor fins a la seva mort. El 1990 es va fundar el Fòrum Samitier i el 1993 es va batejar un carrer de la rodalia del Camp Nou amb el seu nom. Alfons Gabriel Casas i Galobardes, any nascut 5, trobareu més fotografies de Josep Samitier dins i fora del camp. Us en deixem un tast.